La Fira del Comerç de Castellar del Vallès s'ha celebrat enguany sota la denominació Street Market 1900. Ha sigut el 9 de setembre, en el marc de la Festa Major. Aquesta fira ha reunit aproximadament 30 comerços, entre els quals hi ha des de roba, de nens i adults, fins a botigues de discos, alimentació. El fet de sortir ara de cara al setembre fa que tot l'estoc que han tingut l'agost el puguin treure, amb la qual cosa tots aquests estocs es poden vendre. L'associació de comerciants és una associació que hem fet la majoria o intentem la major part del comerç de Castellar per tal de poder entre tots fer xarxa i recolzar-nos. Una de les coses que fem és organitzar diferents fires al llarg de l'any. Totes aquestes fires volem que els comerços de Castellar, la major part de comerços de Castellar, puguin sortir al carrer per muntar una paradeta i poder exposar i vendre els productes que té cadascú. Avui ha sigut un bon dia, ha passat molta gent, saludes a molta gent. El motiu de l'Street Market 1900 és una bona idea, és divertit, una mica l'ambientació. Ens hem inspirat en el parc d'atraccions del Tibidabo, hem fet dibuixar l'avió, la Nòria i ens hem vestit d'època. És una bona fira, està passant molta gent. Nosaltres hem captat el públic més infantil, però venien amb els avis, amb els pares. Revolució industrial i època victoriana han estat els temes en els quals s'ha centrat aquesta edició de la fira. L'esdeveniment ha comptat amb 2 actors vestits d'època. La nostra fita és una miqueta fer ambientació, així disfressats una miqueta decimonònics, de principis del segle XX. Segueix molt la corrent de l'estètica, la filosofia, steampunk. Steampunk és un moviment molt inspirat en acaballes del segle XIX, principis del segle XX, amb tota una imagineria, amb tota una sèrie d'enginys de la ciència-ficció molt inspirada sobretot en Jules Verne. Hi ha fins i tot literatura, hi ha cinema. Estic aquí com a Mina, que és una dona francesa que ve del passat per conèixer coses del futur. Al ser actors tenim la sort de tenir molt vestuari de diferents èpoques. Hem vingut aquí a fer posar una mica de color. És important comprar els comerços de Castellar perquè així continuem alimentant el comerç, el petit comerç. Aquesta fira, que s'ha desenvolupat al llarg de pràcticament tota la jornada, ha tingut al migdia l'actuació de gospel